Shalom, aquest és el 5è capítol de la sèrie de Derech Eretz de reconstrucció del fonament i aquest capítol està titulat Ser feliços els quatre, el despertador de la presència divina. Al llarg dels 5.777 anys d'història de la humanitat s'han produït dos tipus de relació entre una persona i una altra persona, entre el que dèiem la setmana passada de l'Eben, de la construcció de l'Àlef i el Bet en les relacions humanes. O bé la persona adoptava un paper dominant i opressiu sobre l'altra persona, o bé adoptava un paper de submissió i d'anul·lació que li produïa, en darrer terme, un efecte d'impedir-li la possibilitat d'aconseguir la llibertat. Aquesta situació s'ha produït en general perquè els elements que intervenien en la relació de les persones no hi havia una experiència o no hi havia una pràctica correcta per tal de desenvolupar-les de manera sana. Aquests quatre elements podem dir que són la pròpia persona, el seu yetzer hara, la seva tendència animal, l'altra persona i el creador. Aquests són els quatre elements que, ben coordinats, produeixen una relació sana i correcta i mal coordinats produeixen aquesta situació disfuncional que hem comentat abans. Aquestes problemàtiques, aquestes disfuncionalitats en les relacions entre les persones van produir-se en dues vertents. La primera vertent va ser l'excés d'individualisme, l'excés d'atomització personal, que en aquest cas va ser la situació entre Adam i Eva amb la transgressió original de l'arbre, o quan Caïn va matar Abel. Són situacions de què la individualitat està mal desenvolupada i està, per dir-ho d'alguna manera, exagerada. L'extrem oposat és la situació de la Torre de Babel, en què teníem una monarquia absolutista, opressiva, anul·ladora de l'individu, en què la fi, que era la riquesa i el poder, justificava els mitjans. És a dir, que el que realment són uns mitjans, que és la riquesa i el poder, mitjans per al bé, es van convertir en una finalitat en si mateix, aquesta riquesa i aquest poder, que al llarg de la història això s'ha reproduït amb diferents tipus d'ídol, principalment el Baal. Aleshores, el creador, per dissipar, per disgregar la força d'aquest col·lectivisme, la força excessiva que no era possible dirigir-la en positiu, va disgregar la humanitat en diferents pobles per tal de que cadascun desenvolupés a través de la llengua un caràcter nacional propi i creés una especialització a l'hora d'intentar encarar el problema de trobar una bona harmonia individual i col·lectiva a nivell global. Recordant el que ens va ensenyar a Barcelona el meu mestre Rabbi Nissan, no es tracta de que cada poble imposi el seu criteri, per molt que el tingui definit i que el tingui elaborat al llarg de la història, sinó que l'exposi a la resta de pobles i amb els seus arguments i la seva capacitat de convicció intenti que la resta de pobles del món adoptin aquesta experiència d'aquest poble i l'apliquin a nivell global, cada poble amb la resta de pobles. De tots els pobles derivats de la dispersió de Babel, el poble jueu és el que ha de portar l'estandard de l'ètica que ha de fonamentar el comportament humà a nivell individual i col·lectiu, que és l'ètica, el Derech Eretz, obtingut a partir de la revelació del Sinaí. Aquesta ètica, aquest Derech Eretz, estableix que el criteri moral, el criteri ètic, és el que ha de definir, és el que s'ha d'imposar, és el que ha de permear tot criteri pràctic pel desenvolupament econòmic de la societat. Això ho hem pogut aconseguir a través de la transmissió al llarg dels segles dels savis d'aquest coneixement del Derech Eretz i ha de ser aplicat a nivell pràctic i ha de ser exemplificat per la direcció del poble d'Israel i això s'ha de difondre per tot el poble i s'ha de difondre, en definitiva, per tota la humanitat. Aquest Derech Eretz que ha de portar la humanitat al poble d'Israel es pot explicar o es pot desglossar a partir de la paraula Mishkan, que és el tabernacle que el poble d'Israel va utilitzar per revelar la presència divina, per connectar-se amb la presència divina al llarg de la travessa del desert fins a arribar a la terra d'Israel. I la paraula Mishkan té 4 lletres que ens permeten dir els 4 components, els 4 elements per a aquest desenvolupament que a nivell individual, a nivell nacional i a nivell global permetran revelar la presència divina al món.
Aquests 4 components són el primer, la mem, que vol dir melech, que és el rei, el segon és la shin, que és shofet o shoftim, que són els jutges, el tercer element és la hav de Cohen, que són els sacerdots, i el quart element és el naví, els profetes, que és la lletra nun. El melech, el rei, és el que ha de portar la gestió a nivell pràctic dels coneixements que han anat aportant a la humanitat tant els savis com els profetes. Els shoftim són els jutges que han de definir teorèticament el nivell pràctic del melech, han d'ajudar a jutjar abans de l'acció i a valorar com s'ha desenvolupat en qualitat aquesta acció del melech. El tercer element és el Cohen, que ha d'impregnar de divinitat l'acció a nivell individual o a nivell nacional, i el quart element és el naví, que és el que ha d'atorgar puresa i ha d'atorgar divinitat al pensament i a la paraula tant a nivell individual com a nivell nacional. Així doncs, eventualment, com sapiguem, quan aprenguem a aplicar correctament aquests 4 components de la paraula Mishkan, la gestió pràctica de l'acció del melech, la definició teorètica de l'acció i el judici de l'acció ja escomesa del shofet, també la impregnació de divinitat de l'acció del Cohen i l'emissió de la paraula i del pensament amb puresa del naví, eventualment arribarem a la revelació de la Shekhinah, que en definitiva implica la revelació del bé al món. De manera que, com diu Salvat Papasseit, ens adonarem que realment no hi ha res mesquí ni cap hora isarda. Shabbat Shalom.